Molt bon dia. Avui començarem el dia amb unes salutacions al sol per despertar el cos. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Molt bé, ens col·loquem en una posició còmoda de meditació, amb les cames creuades, l'esquena recta, les mans recolzades als genolls, els ombros estan relaxats i allunyats de les orelles. I inhalem i exhalem sempre pel nas durant tota la pràctica. Respirem. Molt bé. Ara allarguem els braços i mobilitzem els canells, fent voltes amb les mans. Mobilitzem també el nostre coll, les cervicals, movent el cap de dreta a esquerra. I apoyem la mà esquerra i allarguem tot el costat dret. Apoyem l'altra mà i allarguem tot el costat esquerre. No ens oblidem de respirar. Ara, a poc, ens incorporarem a la posició de quadrupèdia, que és amb els genolls apoyats i les mans apoyades. Amb la inhalació començarem a encorbar tota la columna des del còccix fins a la cervical, obrint el pit, i amb l'exhalació encorbarem tota l'esquena i mirarem cap al centre, cap a la panxa. Inhalem, posició de la vaca, exhalem, posició del gat enfadat. Inhalem, sempre des del còccix, totes les vèrtebres fins a les cervicals, i exhalem en direcció contrària. Ara recolzem els glutis sobre els peus i ens quedem en unes respiracions en la posició del nen, de l'embrió. I quan estiguis llest o llesta, preparat, t'incorpores en el primer Adho Mukha Svanasana per estirar l'esquena i mobilitzem els peus, caminem dreta i esquerra en el mateix lloc i a poc caminem a l'inici de l'esterilla per començar la primera salutació al sol de Sivananda. Inhalem, estirem els braços cap al cel, exhalem, baixem a Uttanasana. Inhalem, cama dreta enrere, retenim l'aire, ens quedem en una planxa, exhalem, apoyem els genolls, el pit i la barbeta. Inhalem, obrim el pit, exhalem, Adho Mukha Svanasana, i inhalem, cama dreta al centre entre les mans, exhalem, cama esquerra entre les mans, inhalem, braços amunt, exhalem. Comencem amb l'altre costat, inhalem, braços amunt, exhalem, ens inclinem des de les caderes a terra, inhalem, cama esquerra enrere, retenim aire, la dreta enrere, exhalem, apoyem genolls, pit i barbeta. Inhalem, obrim el pit, exhalem, ens col·loquem amb Adho Mukha Svanasana. Inhalem, cama esquerra al centre entre les mans, exhalem, cama dreta, inhalem, allarguem tot el cos, les mans al cel, exhalem, mans al pit. Molt bé, repetirem els dos costats. Inhalem, braços amunt, exhalem, ens inclinem des de les caderes cap a Uttanasana. Inhalem, cama dreta enrere, posició del corredor, obrim el pit, retenim aire, ens quedem en una planxa, exhalem, apoyem genolls, pit i barbeta, i inhalem, incorporem, allarguem el cos, obrim el pit, exhalem. Anem a Adho Mukha Svanasana. Inhalem, cama dreta al centre entre les mans,
exhalem, cama esquerra entre les mans. Inhalem, ens allarguem tot el cos i les mans al cel, exhalem, mans en el centre del pit. L'altre costat, inhalem, braços amunt, exhalem, ens inclinem endavant, inhalem, cama esquerra enrere, posició al corredor, retenim, ens quedem en la planxa alta, exhalem, apoyem genolls, pit i barbeta. Inhalem, ens alcem el tronc, obrim pit, exhalem, anem a Adho Mukha Svanasana. Inhalem, la cama esquerra entre les mans, exhalem, cama dreta entre les mans, inhalem, braços amunt, exhalem. Molt bé, ara comencem amb la salutació al sol d'Astanga. Inhalem, alcem els braços, exhalem, Uttanasana. Inhalem, Ardha Uttanasana, exhalem, cames enrere, Chaturanga Dandasana. Inhalem, Urdhva Mukha Svanasana, exhalem, Adho Mukha Svanasana. Inhalem, saltem entre les mans a Ardha Uttanasana, exhalem, Uttanasana, inhalem, Urdhva Hastasana, exhalem, Samasthiti. Inhalem, braços al cel, exhalem, ens flexionem endavant, inhalem, esquena recta, exhalem, cames enrere, Chaturanga Dandasana, inhalem, Urdhva Mukha Svanasana, exhalem, Adho Mukha Svanasana. Inhalem, saltem entre les mans a Ardha Uttanasana, exhalem, Uttanasana, inhalem, Urdhva Hastasana, exhalem, Samasthiti. Gràcies, us espero en els propers vídeos. Si us ha agradat, subscriviu-vos i doneu-li a la campaneta. Una abraçada.